Molt bones, Ginjuls! Aquí Rockstar 85 per a NintendoHype.cat. Aquesta setmana és una setmana molt especial, i és que no sé si ho sabreu, però ahir, 2 de juliol, la nostra comunitat va fer el seu primer aniversari, un anyet! Vam començar sent un grupet de gent, i avui en dia som una petita família, on tenim més de 160 persones a Telegram, unes altres 200 i escaig més a Discord. Una comunitat que dia rere dia es fa més gran, amb 620 persones que ens segueixen a Twitter i amb més de 140 seguidors a la secció d'eSports. També cal esmentar que la pròpia web compta amb més de 10.000 visites en total. Volem ser més i millors, i que allò que va començar com una quedada entre amics, entre el Vilnet, el Lidur i el Yachi, segueixi sent com una reunió entre amics, i per això volem fer-vos partícips d'aquesta reunió. En aquest any hem tingut podcast, una web constantment actualitzada amb anàlisis, notícies, vídeos, calendari, etc. Sortejos de kits de videojocs, merchandising i fins i tot la nostra secció d'esports, on comptem amb equips de Mario Kart, Splatoon i actualment també amb equip de Smash Bros. Moltes són les hores que ens hem passat entre nosaltres teclejant a Telegram, opinant i debatent sobre els videojocs de Nintendo i d'altres plataformes, i també ho hem fet per Discord, on per primera vegada ens vàrem escoltar les unes a altres. També cal dir que més enllà de totes aquestes eines hem volgut fer un pas endavant i hem fet quedades arreu de Catalunya per posar-nos cara i ulls. També voldrem agrair a totes aquelles persones que han constituït la comunitat, com en Frank, en Warfo, en Raisiken, l'Ari, en Víctor, en Ranzak, en Palfito, en Radar i podríem dir moltes i moltes altres persones més. Però també voldríem agrair a totes aquelles persones que se'n van anar i ens van mostrar una altra part del camí per millorar. Just acabem de començar el camí, però ens agradaria que estiguéssiu al nostre costat, que aquesta comunitat de color roig fos el vostre color i que l'espasa del logotip us fes a cadascuna de vosaltres cavalleres de la nostra família. I és que sense totes vosaltres no seríem comunitat, sense totes vosaltres no seríem Nintendo Hype.